La Casa de la Barceloneta 1761 porta tancada des de juliol de l'any passat, quan l'entitat que la gestionava es va dissoldre. El districte va decidir que la gestió passaria a mans externes i va convocar un concurs públic que ja s'ha adjudicat. L'empresa guanyadora tindrà un contracte d'un any fins al 31 de desembre de 2019, prorrogable 12 mesos més. L'empresa que ha guanyat el concurs ha d'acabar de lliurar la documentació, que esperem que sigui imminent, i esperem que abans de Nadal pugui tornar a estar oberta la Casa de la Barceloneta per fi. Es contractarà un coordinador a jornada completa i un informador a mitja jornada. També es crearà una comissió d'activitats formada per entitats i veïns del barri que ho desitgin, que serà l'encarregada de l'aprovació dels projectes presentats en la convocatòria anual. Proposarà nous projectes de memòria popular i gestionarà el pressupost destinat a activitats. L'horari d'obertura de la casa s'amplia i també obrirà els dissabtes a la tarda.